Jo me definiria com un jove bastant esportista, bastant lluitador, bastant... El tracte amb la gent m'agrada molt, m'agrada bastant, ser proper a ajudar la gent, que aquest tipus, el gità i som així tots, sempre procuram, implica molt 100% la gent, m'ho afecta molt el que li passa a la gent i sempre procuram ajudar al 100%. La meva vida, pues jo vos contaré. Vaig acabar els estudis, ser gerent 14 anys, ja que la edat, pues, companyia. Som germà de 10 germans, de 10, mon pare tenia 10 fills, i la edat, pues, me va obligar a deixar els estudis prest. Sí que és vera que després vaig estudiar secundaris vespres, la vaig acabar, vaig estar 20 anys a un taller de sabates, després vaig fer com a repartidor en un camió, ara fa 7 anys que estic de comercial, crec que en 43 anys que tenc, em deu fer 30 que faig feina, després que fa 4 anys que vaig entrar com a regidor d'esports dins l'Ajuntament, de davant d'en Bernat, i el grup que duem, i vaig passar bastant degut de gestionar el tema de l'esport dins l'Ajuntament. He estat molt agraït, he disfrutat, la veritat que he disfrutat molt. Sí que vaig implantar noves coses que no es feien dins el poble, però com que jo també he tocat molt, he jugat tota la vida a futbol, el tema de l'esport, i la veritat, si és això, ha estat per jo una gossada, he passat molt de gust de feina. Bueno, pues jo, per què? El PSOE? Pues perquè, primerament, sempre he vist els meus pares, els meus predins, tots els meus familiars, sempre hem estat d'aquest partit. A més, sempre he trobat que era un partit que sempre ha apoyat a la gent treballadora, que ha estat el tema de sanitat, el tema d'escola, el tema de tot sempre que s'ha involucrat, perquè crec que ha volgut lluitar pues, per aquesta gent més humil i més treballadora, que és no sé, jo sempre me sent d'aquests colors dins jo, perquè sempre ho he viscut i sempre crec que moriré amb ells. El meu primer compromís serà el benestar del poble, al 100%. Tenir l'oficina no dins l'Ajuntament, sinó en el carrer, perquè per jo, gent que gestiona l'Ajuntament n'hi ha bastament. Tenim, gràcies a Déu, dins Lloreta i per tot, gent molt bona per gestionar l'Ajuntament. El que la gent vol d'un balde és que estigui proper a la ciutadania, a tothom, que li pugui transmetre els problemes que té, que tot, des d'una rajola que li ha caigut de la cera fins a tot, que tu puguis trobar bé regidors, que van en tothom en si, tot ha de ser una pinya aquí. Pues cercar el 100% de benestar del poble. En part, jo ja ho he dit, fa 30 anys que faig feina. Estic les 24 hores connectat en el telèfon. Això és el que vull seguir fent, que no tenir problemes amb ningú, poder solventar els problemes de tothom. A la millor manera possible del que puguem fer. El tema que jo aquests 4 anys que he fet com a regidor d'esports, crec que mai he donat l'esquena a ningú. He estat sempre al 100% en tot el que he fet, m'he implicat en el 100%. D'una cursa, a posar fletxes, com a marcar, com a que fa el meu company d'olor a berenar, perquè tot, el 100%, que és el que toca ser de la gent humil i de feina.